El Donse Roig d'Ivorra, primera parella i mare del primer fill de Ferran el Catòlic, va ser, des d'una discreta posició, una de les personalitats polítiques més destacades durant el convuls període de la Unió Dinàstica, de les corones catalano-aragonesa i castellano-lleonesa. Va ser la veritable arquitecta del dibuix català del projecte hispànic i va ser la dona abillada, amb vestuari masculí, que les fonts documentals situen a la Cancelleria de Ferran, a Barcelona. El Donse Roig i Ferran d'Aragó es van conèixer l'any 1468, en el decurs de les negociacions secretes que havien de conduir a la Unió Dinàstica. Ella tenia 16 anys i ell 17. Va ser a Cervera, seu de les negociacions i vila nadiua del Donse, i les fonts documentals apunten que va ser a través de Pere Roig, membre de l'equip negociador de Ferran i pare del Donse. Les fonts també revelen que el Donse i Ferran van fer Pasqua i Rams, i l'any següent naixia Alfons, fill de la parella. No obstant això, i fruit de les negociacions d'estat, Ferran s'acabaria casant amb Isabel de Castella. Era l'any 1469 i a la cort de Toledo tothom sabia que Ferran havia estat pare d'un nen que, a ulls d'aquella societat, sempre seria il·legítim. Alfons, el fill del Donse, no va ser mai en la línia successòria, tot i que la mort prematura de Joan, l'únic fill mascle de Ferran i d'Isabel, hauria pogut passar que s'hagués convertit en l'hereu de la monarquia hispànica. El per què no va passar això es devia a un pacte d'estat entre el Donse, per una banda, i els reis catòlics per l'altra. El Donse, dotada d'una capacitat negociadora i d'una intel·ligència política extraordinàries, va ser capaç de convèncer Ferran i Isabel que ella treballaria incansablement per a convertir Joan, el legítim, en el monarca més poderós d'Europa, i ells farien el mateix per a convertir Alfons en pontífex de Roma. En definitiva, dos germanastres, dos Aragó, dirigint el món. Finalment, aquells objectius no es van veure assolits. Joan va morir prematurament als 19 anys, i els reis catòlics es van haver d'empassar al seu gendre, Felip, conegut a Castella com el Hermoso, i Alfons, que als 8 anys d'edat ja era arquebisbe de Saragossa i als 12 també de València, es va quedar a un pas del setial de Sant Pere. Només els rics i influents Mèdici de Florència van poder derrotar el Donse en l'últim assalt.